per no dependre de la irresponsabilitat dels que posen per davant del país els interessos de partit, a un i altre costat. I pel meu convenciment de que la política només pot ser basada en la responsabilitat i en l'ambició, i per continuar mirant el futur amb tota la força que necessita la ciutadania de Catalunya, he decidit convocar eleccions al Parlament de Catalunya per al proper 12 de maig, amb l'objectiu que Catalunya es pugui dotar d'un govern amb molta més força per continuar fent avançar el país i accelerar encara més les transformacions i fer-ho sense dependència dels immobilistes. Sempre he dit que el meu objectiu era esgotar la legislatura, però els vetos creuats entre els grups polítics del Parlament impedeixen tenir les condicions per fer-ho possible. Catalunya es mereixia una legislatura sencera. La ciutadania del país la decidia. La mereixia. I també mereixia els millors pressupostos possibles, que són els que avui hem portat a votació. Però ara no és el moment de lamentacions, sinó de mirar endavant. I aquí hem de ser clars. Avui a Catalunya hi ha dos projectes polítics, dues formes d'entendre el país. Una que és una visió conformista, ancorada en el passat, que se sent còmoda amb la dependència del govern de l'Estat i que proposa solucions antigues als problemes nous. I una altra, la que defenso, netament republicana, que mira el futur amb ambició i amb l'horitzó inequívoc de decidir en llibertat el nostre futur com a poble.